Mas era director insular de Patrimoni quan el juliol de 2004 va proposar, mitjançant un informe, la contractació d'Estudio Media per gravar 52 capítols en format àudio dels elements patrimonials de Mallorca. L'empresa d'Alfredo Conde va rebre 12.000 euros per uns programes que, segons els investigadors, ja es trobaven inclosos en els pagaments anuals que el Consell de Mallorca destinava a la ràdio insular. L'aprovació de la contractació va ser signada pel llavors conseller de Territori, Bartomeu Vicens. Bartomeu Berga, Miquel Jaume, Bartomeu Sans i Gabriel Capó, els 4 altres imputats que també declararan davant el jutge entre avui i demà, varen formar part de la xarxa de televisions de Mallorca SL. És una societat creada a partir de les antigues televisions locals que va rebre del Consell de Mallorca una subvenció de 280.000 euros per a la catalogació de material audiovisual històric. Segons els investigadors, aquesta subvenció formalitzada per l'expresidenta del Consell, Maria Antònia Munar, presentaria deficiències importants que també varen cridar l'atenció de la Sindicatura de Comptes. A més, Policia i Guàrdia Civil diuen no tenir coneixement de l'existència d'aquesta catalogació. Per últim, també declararà davant el jutge com a testimoni Catalina Oliver, actual directora d'informatius de la Televisió de Mallorca.